Què és la crònica? Bé, la crònica és la narració d'un fet noticiós des del punt de vista del periodista. I què vol dir del punt de vista del periodista? Doncs que s'espera que més enllà de la notícia, més enllà del fet que ha tingut lloc, la periodista o el periodista doni a la persona que està llegint més elements de context, d'ambient, fins i tot alguna declaració de gent que està en el lloc dels fets, per tal d'apropar-los molt més en aquella realitat. La crònica, per tant, ens demana una cosa bàsica, que hi siguem al lloc dels fets. Sense ser al lloc dels fets no podem respirar aquell ambient, no podem escoltar, no podem veure, no podem entendre moltes de les coses que estan passant i que hem d'explicar més enllà de la notícia. Per exemple, un partit de futbol. Com fem una crònica d'un partit de futbol? Doncs, més enllà d'explicar en el camp, evidentment, i explicar les jugades que estan tenint lloc, quin equip va guanyant, quin equip va perdent, doncs també tenir en compte si la gent de la grada està cridant i està xiulant o està cantant. Si abans del partit, perquè és un partit molt decisiu, la gent està nerviosa o està contenta perquè és un partit amistós i, per tant, no es juguen res. Sense ser-hi, no podem entendre quina és aquesta sensació que té el públic i, per tant, no podem donar aquests elements de més que no donaríem si no fóssim en el lloc dels fets. La crònica, però, té una norma. És un gènere que ens permet descriure, que ens permet explicar aquest ambient, que ens permet posar entre cometes declaracions, paraules de gent que està en el lloc dels fets, fins i tot ens permet començar amb aquestes paraules, però no ens permet donar explícitament la nostra opinió. La crònica no és un gènere d'opinió, és un gènere informatiu. Així doncs, si tornem al partit de futbol, doncs, per exemple, podríem posar la nostra crònica entre cometes, que és allò que estan cridant la gent que està donant suport a un dels equips. I podem començar d'aquesta manera la crònica per enganxar més l'interès de la gent que ens està llegint. Recordeu que la gent que llegeix la crònica segurament serà gent que no estarà al lloc dels fets amb la periodista. I, per tant, hem de fer allò que sigui possible amb el llenguatge, amb les paraules, per poder apropar-los allà on som. Quina és la diferència entre la crònica oral i la crònica escrita? Doncs que tots aquests elements d'ambient que la crònica em demana, perquè sóc al lloc dels fets, en la crònica escrita els he de transmetre amb el llenguatge, amb les paraules. He de tenir l'habilitat suficient com per només amb les paraules i amb el meu coneixement explicar al lector aquell sentiment, aquell context, allò que s'està vivint en el lloc dels fets. En canvi, en la crònica oral, moltes de les coses que estan passant en l'entorn puc fer que la persona que m'està escoltant les senti igual que les estic sentint jo, perquè tinc eines com una gravadora o com una càmera que fan que mentre jo estic parlant i estic transmetent allò que està passant, la gent que m'escolta també senti si hi ha xiulits, si hi ha cançons o si hi ha el so d'ambient que hi hagi. Fins i tot si hi ha molta expectativa i es fa un silenci.